Primer, el magatzem. Goita, quin magatzem. Quin merder. El lavabo. I ara ens n'anem cap a la botiga. Oh, oh! Quina botiga! Quina passada de botiga! Impressionant! Guaita els mitjons. La gent fotent-se les botes. Guaita la Lídia. El gran jefe, amb en Quique. I en Jaume, de la Gemma. L'Àngel Art, que s'ha girat. No, no hi vam entrar. Que de seguida va arribar. De seguida va arribar. Aquests són manies de que es pensa que allò ja està tot bé. A veure, a mi que em diguis que és un huevo, perfecte. Què? Ah, no? I aleshores... Has sortit tu. L'encarregada de la tienda. Encarregar, encarregar. Encarregar. En Jesús i va ser muller. Muntadora de la botiga. Muntadora. La sofrida. La sofrida. 6.000, diu 6.100. Sí, però jo has posat 6.100. Clar. Ui, els passarem magres. Els veig molt convençudes. Sí. Vale, estaris? I si vols Negre que total, una caixa de fusta... No, escolta, plat de disc, doble platina de caset, ràdio, amplificador i CD. I ara tens totes les coses davant només tinc zero. Fins ara. I el de sota? Fins ara, no, fins ara. Fins ara. Jo vaig fer un amic escènic i jo li vaig dir que, escolta, Sí, pero es que te pone única 40-45. més bona marca, menys bona marca, llavors ja són els amplificadors. És el vellós, és clàssic. I s'espatlla tant, sigui Sony, sigui Bridgestone, sigui el que sigui. Sortim molt mal. Com podeu comprovar, tot amb la mateixa presentació. Ara sí o què? És molt important.
El què s'ha tirat un pet? Que no! Vosaltres feu pets? No! A veure, mireu-me, mireu-me. A veure, mireu-me.